Bé, i anem a Madrid perquè avui Pedro Sánchez ha començat amb el líder del PP, Pablo Casado, la ronda de contactes per buscar els suports als pressupostos. Albert Calatrava, molt bona tarda. Ja hi tornem a ser. Ja hi tornem una temporada més i, a més, amb una setmana força carregada aquí a Madrid. No ens ha donat treva Pedro Sánchez. Primera setmana de setembre, una setmana farcida de reunions tots els dies. Tots els dies, és aquella sensació que estem a dimecres però que ja no ens en recordem realment de les vacances. I ara hi ha reunió amb Inés Arrimadas, després ens expliques si ja ha acabat o encara dura i que, a més, sembla que sí que hi haurà conferència de premsa després per part d'Inés Arrimadas, com ha passat avui amb Pablo Casado, suposo. Sí, després hi haurà en roda de premsa d'Inés Arrimadas. La reunió ha començat a les 5, però sembla que com a mínim durarà un parell d'hores. T'explico una anècdota. Ara parlava amb un assessor de Pedro Sánchez i em comentava si aquest matí hem estat dues hores amb Pablo Casado, hem de cuidar una mica Inés Arrimadas. Per tant, mínim també aquestes dues hores i després compareixerà en roda de premsa aquí en una de les sales del Palau de la Moncloa. Bé, el que queda clar, com a mínim, de la reunió que ha mantingut aquest matí Pedro Sánchez amb Pablo Casado és que Pablo Casado manté el seu rebuig als pressupostos, però explica'ns on són els principals esculls i també a quins punts d'acord haurien arribat. Doncs, bàsicament, el PSOE, el govern espanyol, ja sabia que seria molt complicat comptar amb el suport del Partit Popular. El que li ha dit avui Pablo Casado no a negociar els pressupostos, és a dir, que ni tan sols està obert a obrir una negociació, a comentar si hi ha alguna possibilitat de cara a afrontar aquests pressupostos, i no també a la renovació dels òrgans judicials que estan ja caducats, com seria el Consell General del Poder Judicial i també magistrats del Tribunal Constitucional. Doncs l'argument bàsic que dona el líder del Partit Popular és que hi ha Unides Podem a l'executiu, que Unides Podem és una formació que, per exemple, demana l'abdicació del rei Felip VI, que demana celebrar un referèndum sobre monarquia o república, defensa el dret d'autodeterminació. Per tant, ells no poden donar suport a uns pressupostos si Unides Podem forma part de l'executiu. Per tant, reclamen a Pedro Sánchez que trenqui amb la formació de Pablo Iglesias. Per tant, hi ha enfrontament total, topada absoluta amb el tema de pressupostos i renovació d'òrgans judicials. I sembla que avui Pablo Casado s'ha tret una mena de conill del barret plantejant la creació d'una agència per la reconstrucció, per veure com es gestionen els fons europeus de 140.000 milions d'euros que el juliol va aprovar la Unió Europea per a Espanya. Pablo Casado ens ha dit que, d'entrada, el president del govern espanyol estava favorable a estudiar aquesta possibilitat. Després, des de la Moncloa, ens han dit que ho havien d'estudiar perquè estaven decebuts amb la resposta que s'han trobat avui del líder de l'oposició. Però, bàsicament, en resum, hi ha desencontre absolut en els dos principals temes, pressupostos i renovació d'òrgans judicials, i així ho justificava Pablo Casado a la sortida de la reunió. Una sola línia de lo que pretenden hacer en esos presupuestos, ni de la información que tienen, ni de qué pueden meter como ingresos, qué pueden meter como gastos. Por tanto, no puede ser un trágala. Las negociaciones se llegan con papeles. No simplemente, no, vamos a pactar los presupuestos, ¿no? Será qué llevan los presupuestos y con quién vienen aprobados esos anteproyectos de ley de presupuestos. Y si el otro hombro se apoya en un partido radical, como es el caso de Podemos, con los problemas de financiación irregular, de petición de la República y de blanqueamiento de Bildu, se hace más difícil. La situación de Cataluña, de la que hemos hablado bastante, en la que le he dicho que cuenta con el apoyo del Partido Popular en caso de que hubiera algún desacato a sentencias, en caso de que hubiera algún tipo de temeridad a la hora de hacer concentraciones en época de restricciones por la pandemia o en caso incluso de que los aniversarios de estos meses de septiembre y octubre condujeran a algún problema constitucional. Bé, doncs aquest era el missatge de Pablo Casado. Albert, per cert, m'he fixat que tots dos en la mascareta era negra i portaven la bandera espanyola. Pablo Casado a la dreta, Pedro Sánchez a l'esquerra, no sé si és per l'orientació política o perquè tots dos sabien com estarien asseguts i quin seria el tiro de càmera i que tots dos volien que es quedés ben clar i que es veiés ben clara la bandera espanyola a la mascareta. És un detall que hem comentat. És evident que tots dos sabien
quin és el lloc que ocuparien en la reunió, perquè aquest lloc no és nou, són els sofàs habituals al Palau de la Moncloa, però és un fet significatiu. La bandera espanyola a l'esquerra en el cas de Pedro Sánchez, a la dreta en el cas de Pablo Casado. Recordareu que a l'inici, des del Partit Popular, des de Vox també, algun membre de Ciutadans criticava que els membres de l'executiu espanyol no portessin la bandera espanyola a la mascareta. Ja fa setmanes que els ministres, que Pedro Sánchez, porta aquesta mascareta amb la bandera d'Espanya. Detall important a l'esquerra en el cas de Pedro Sánchez. Parlem de la reunió que s'està vivint en aquests moments. Deies, havia començat a les 5 de la tarda entre Pedro Sánchez i Inés Arrimadas. Què se'n sap? Què n'ha transcendit? Què se n'espera? Se n'espera que pugui haver-hi algun avenç. El govern espanyol ja sabien a la reunió d'aquest matí que es trobarien amb el cop de porta de Pablo Casado, del Partit Popular. Confien molt en Inés Arrimadas. Les paraules, els gestos dels últims dies doncs van dirigits a intentar convèncer a la líder de Ciutadans que faciliti amb els seus 10 diputats l'aprovació dels pressupostos. També hi ha hagut gestos per part de l'executiu en les últimes hores. Per exemple, ahir la ministra portaveu, María Jesús Montero, va assegurar que de moment el govern espanyol aparca aquesta possibilitat de fer una reforma fiscal, una reforma tributària per apujar impostos, que això és el que havia pactat amb Unides Podem de cara a la investidura. Per tant, s'intenten fer gestos amb Inés Arrimadas. Avui, en principi, doncs, és una primera presa de contacte. El líder de Ciutadans ha de sortir doncs, una mica plantejant les seves reivindicacions, quines són les propostes de Ciutadans, i en principi s'ha de continuar negociant en els pròxims dies. Però, clar, s'ha de fer una mena de jocs d'equilibris també Pedro Sánchez, perquè avui parla amb Ciutadans, però demà té reunions amb Esquerra Republicana, amb el Partit Nacionalista Basc. El que ens diuen des del PSOE és que veuen molt complicat el suport dels republicans d'Esquerra, més encara amb l'ambient preelectoral que hi ha a Catalunya, i que confien més amb el PNB, amb una fórmula una mica la que vam veure amb les últimes pròrrogues de l'estat d'alarma, tirant davant els pressupostos amb els vots dels nacionalistes bascos i també de Ciutadans. Per cert, Albert, bé, a l'espera d'aquesta conferència de premsa i de les novetats que hi hagi en relació amb aquesta reunió d'Inés Arrimadas amb Pedro Sánchez, i al marge de la política, avui ens ha cridat l'atenció unes proves serològiques que els professors s'havien de fer en un institut de Madrid i les llarguíssimes cues que s'han format, no? Si algú pensa, si ja s'han format aquestes cues només per les proves serològiques, què passarà quan comenci formalment el curs escolar? L'escola, sí, sí. Realment no s'ha gestionat... sí, l'escola, perquè penseu que a Madrid ja aquestes proves s'han de fer a unes 100.000 persones, professors també, personal doncs, dels centres educatius, i aquestes persones ahir, durant la tarda d'ahir, al vespre, a la nit, van rebre un correu electrònic citant-los a fer les proves serològiques durant la jornada d'avui fins divendres. I això que ha provocat doncs, quals quilomètriques, fins i tot s'ha comentat molt, és un correu, un mail que enviava la Comunitat de Madrid, però les proves les està fent una empresa privada. Hi ha malestar entre el professorat, perquè a més recorden que aquestes proves es fan ara, però alguns d'ells ja han començat a treballar al llarg d'aquesta setmana, ja estan fent tasques amb altres professors. Per tant, un absolut desgavell, i de fet les proves que començaven aquest matí ja s'han cancel·lat, s'està modificant tot el sistema i, en principi, es reprendran aquestes proves serològiques a partir de divendres, però de moment avui ens quedem amb aquestes imatges de cues quilomètriques de professors al voltant d'un institut i, sobretot, tots amb mascareta, però, evidentment, doncs, incomplint la distància mínima de seguretat. Moltes gràcies, Albert. Realment són unes imatges que poden explicar moltes coses, voluntat de previsió, de prevenció també, però moltes dificultats a l'hora d'intentar viure amb aquests controls PCR al dia per part dels professors. Això passava a la Comunitat de Madrid. Moltes gràcies, Albert. Pablo Casado tanca la porta als pressupostos amb Pedro Sánchez, diu que amb Podem ni aigua, i també tanca la porta a un acord de renovació del Consell General del Poder Judicial. Quan creieu que es podrà desbloquejar aquesta situació, aquest tema judicial? Quan sapiguem què és el que vol posar el Pedro Sánchez als pressupostos, no? Perquè a hores d'ara aquests pressupostos haurien d'estar ja dissenyats, i aquest dematí jo he escoltat a la senyora Montoro, a la ministra d'Economia, dir que ells el que tenien com a prioritat era posar, ha dit una cosa així com poner al ciudadano como ser hegemónico en cada una de las partidas y objetivos del presupuesto. És a dir, res.
res. Això és un fake, això és que a hores d'ara no sabem què és el que tindran aquests pressupostos. No sabrem si serà un increment de la pressió fiscal en uns moments en què la societat espanyola no pot aguantar més pressió fiscal i que veiem com s'està incrementant l'atur, com ho està pagant tot l'autònom, el petit empresari, els treballadors, com estan sobrecarregats per aquests impostos i, a més, per aquesta situació de pèrdua de molts mesos de molts mesos de treball. A hores d'ara no sabem què diuen aquests pressupostos. A més, l'únic que sabem és que dintre del govern s'estan barallant entre ells, perquè el Pablo Iglesias deia que ell volia un increment d'impostos, que volia un impost als rics, que volia sobrecarregar encara més la pressió fiscal sobre les espatlles de la classe mitja treballadora, i, en canvi, diu que aquests pressupostos es pactaran primer amb ells i que després ja li explicarà als altres. Però el que veiem és que no hi ha pacte, o no ens expliquen quin és el pacte amb Pedro Sánchez i Pablo Iglesias, i que ja està parlant amb els altres. Vull dir, jo crec que tot això és una posada en escena, però que en realitat el que hi ha és un buit, que és com tot el que fa Sánchez, no? Després d'unes vacances, que jo crec que no era moment de fer vacances, no? Tenim per endavant molta feina que es podia haver fet al Congrés dels Diputats, com per exemple regular el teletreball, que ara ens trobarem amb tot un munt de persones que hauran de treballar des de casa, tots aquests pares que hauran de cuidar dels seus fills, hauran de teletreballar, havíem de regular... Si poden teletreballar, perquè si poden teletreballar, ja perquè clar, encara no sabem exactament com es desenvoluparà aquest teletreball. Es podia haver accelerat precisament aquesta reforma legal per garantir un procediment més àgil per l'ocupació, o es podia haver posat en marxa ja la negociació pressupostària. I, en canvi, hem vist que el president del govern pressa no té, perquè se n'ha anat dues setmanes de vacances. I a hores d'ara està tenint reunions, però no sabem sobre què parlen, perquè avui he vist arribar a la Inés Arrimadas sense un paper a les mans. Aquest dematí el Pablo Casado ha arribat sense un paper a les mans. És a dir, jo crec que quan tu vas a negociar pressupostos, el primer que portes és una llista de condicions, d'objectius o de propostes. En aquest cas, no hem vist que ningú ens hagi dit quines són les seves propostes. Per tant, estem tots in albis sobre uns pressupostos que han de gestionar això de 140.000 milions d'euros que han d'arribar de la Unió Europea i que, a més, la Unió Europea no ens els donarà si no tenen la certesa de que es gestionaran amb rigor i amb fiabilitat per donar resposta a la situació de crisi econòmica que viu el país. Veurem què explica Inés Arrimadas després d'aquesta trobada amb Pedro Sánchez. No sé fins a quin punt Inés Arrimadas també i Ciutadans intenta resituar-se afavorint l'aprovació d'aquests pressupostos. El que jo recordo de quan Ciutadans negociava pressupostos, sí, no? en època de l'Albert Rivera, hi havia un equip negociador encapçalat per persones que sabien com funcionava la hisenda pública, que eren el Luis Garicano i el Toni Roldán, i que, a més, anaven a aquestes reunions cadascun amb una carpeta per sectors, és a dir, qui portava educació, qui portava sanitat, qui portava economia, i hi havia una sèrie de condicions, hi havia equips negociadors a una banda i equips negociadors a l'altra, i anaven negociant i anaven incorporant coses als pressupostos. Jo aquesta imatge no l'he vist amb ningú en aquests moments. És a dir, continuem amb un president fake que explica, bueno, surt a fer conferències i a dir-li als de l'Ibex que Espanya puede, però no sabem què puede. Mireia. Jo el que m'he fixat és que si la bandereta de la mascareta indica la ideologia del líder d'un partit, Inés Arrimadas la portava a la dreta. Per tant, també la portava a la dreta, efectivament. No, jo el que em pregunto també és... També seia al mateix lloc que Pablo Casado. Sí, per tant, potser és una qüestió estètica. De tiro de càmera. O no, perquè... Clar, jo em pregunto... És greu que ens estem fixant en aquestes no, coses. Clar, clar. Quan parlem de gestionar 140.000 milions d'euros, eh? Jo, parlem de... La veritat és que em sorprèn per la frivolitat. Parlem molt de Pedro Sánchez, però els socialistes tenen un soci de govern que, en teoria, és d'esquerres i que és el govern més progressista de la història, no? Que és Podem i que són els comuns, i la pregunta és si poden assumir un pacte amb la dreta neoliberal, que és Ciutadans i el PNV, i com ho sostindran això, no? O sigui, com els líders dels comuns aquí a Catalunya o de Podem a la resta de l'Estat justificaran totes les condicions que posarà tant el PNV, que és la dreta basca, com Ciutadans, que són els neoliberals a nivell de tot l'Estat espanyol, com ho justificaran això? Perquè aquest govern jo el veig molt més inestable quan estem a les portes, si no és que estem ja dins, d'una crisi econòmica important arrel del coronavirus, quan la Unió Europea tornarà a imposar retallades i polítiques econòmiques restrictives, que ja veurem com es gestionaran i que ens fan pensar molt més en la crisi
del 2008, no? Aquesta dècada de crisi que portem arrossegant i que encara cueja, com entrarem una altra vegada en una nova crisi. Tampoc serà estrany, no? Perquè és el model Barcelona. Ada Colau va pactar amb Ciutadans, amb Manuel Valls, per tal de tenir l'alcaldia. Per tant, ja hi ha precedents de que Podem ha pactat amb els neoliberals i segur que faran alguna giragonsa argumentativa per justificar-ho. Caldrà veure demà també què passa amb aquesta taula de diàleg imaginària, no? Que hi ha hagut intents de... Bueno, intents no, no n'hi ha hagut cap intent, no? Que s'havia de reunir primer al juliol, després a l'agost, després al setembre, després ja veurem, no? Només s'ha reunit una vegada i Esquerra Republicana encara continua reivindicant una cosa que el govern espanyol no té cap mena de voluntat de que, sí, ja de que funcioni. Sí, aquesta setmana li ha dit que sí, que es reunirien i que parlarien. I a més ha sortit la portaveu del govern català, aquesta portaveu que tenim tan erudita, dient que ells posarien les seves condicions, que és autodeterminació, ho van dir a la primera reunió, no hi ha hagut cap avenç i no hi ha cap intenció per part del govern espanyol en que hi hagi cap tipus d'avenç. Per tant, en un context preelectoral, doncs, és aquest discurs públic, no?, per marejar la perdiu, per fer veure que passen coses quan en realitat no passa absolutament res. No? És un espai totalment buit de contingut i buit de sentit. No? I a més, com que no ha avançat res, el pacte d'investidura de Pedro Sánchez, al qual Esquerra Republicana va donar suport, doncs queda una mica, no?, una mica coix, perquè no hi ha hagut un compliment de les promeses que Pedro Sánchez va donar en aquell moment. I jo el que em pregunto és fins quan hem d'aguantar aquesta farsa, no?, de fer veure que l'Estat espanyol vol dialogar d'alguna cosa amb nosaltres. Jo crec que l'independentisme català, a les portes d'unes noves eleccions, que potser seran d'aquí uns mesos o a principis de l'any vinent, ha de seure primer aquí entre ells i posar-se una mica d'acord sobre l'estratègia a seguir amb les relacions amb l'Estat espanyol, perquè encara avui veiem que hi ha estratègies... No, veiem que cadascú va per la seva banda i és més important que mai tenir una estratègia conjunta perquè la crisi econòmica està allà. I, per tant, si no hi ha aquesta pinya de les forces independentistes, doncs deixarem que pactin els pressupostos amb la dreta neoliberal a l'Estat espanyol i ja veurem què és el que passarà aquí. Quan parles d'estratègia conjunta, en el marc de tot el que estem vivint també aquests dies a nivell de la quantitat de partits que es poden formar o que poden concórrer en aquestes pròximes eleccions, com ho visualitzeu? En aquesta estratègia conjunta, en aquest moment de divisió. El que crec és que en aquests moments la situació a Catalunya és prou lamentable, no? Perquè en uns moments que estem vivint una crisi sanitària com la que hem viscut, una crisi econòmica com la que vivim i com la que amenaça a venir, jo crec que seria un moment en el que s'haurien de convocar unes eleccions i, a més, hauria d'haver-hi una formació política que de manera responsable volgués fer front a aquestes situacions com a prioritat. És a dir, a mi el que em sorprèn... Coincideixo al 100% amb aquestes paraules. Mireia, és que vosaltres continueu dient que la prioritat és la independència i la unió dels partits independentistes. Escolta, tot això, a la gent que està patint a casa, a la gent que té el Covid i no pot anar a treballar, a la gent que se l'ha enfonsat al seu negoci, a tota aquesta gent de l'hostaleria, que recordo que Catalunya té el 14% del producte interior brut en turisme, el produeix el turisme, i que estan enfonsats amb hotels tancats, amb terrasses, amb bars, amb restaurants, que estan desesperats perquè no veuen una sortida. A mi que continueu parlant de que la independència és la solució, em sembla de veritat vergonyós. És que em sembla vergonyós. Que jo crec que en aquests moments hauríem de veure com sortim d'això. La millor manera de gestionar els recursos econòmics és la proximitat al ciutadà. És a dir, els pressupostos municipals són més importants que els autonòmics i més importants que els de l'Estat. Sí, ja ho veiem. I si jo soc un Estat per gestionar els meus recursos econòmics, els gestionaré millor que si me'ls ha de gestionar algú altre, que a més pacta amb la dreta neoliberal de Ciutadans. En aquests moments, la senyora Colau... I a més, no cal oblidar que és un Estat antidemocràtic, que està donant suport a un franquista com és en Martín Villa, que crec que en parlarem després, i que permet que hi hagi presos polítics.
Això, en una democràcia, en tot el món... No, persones que s'han saltat la llei i que ara han d'assumir les seves responsabilitats. Però tornem a el que tu deies. Breument, que ens estàs parlant i sabent, sisplau. La proximitat en la gestió dels recursos. Per exemple, tenim la senyora Colau, que durant molt de temps heu sigut els socis prioritaris a l'Ajuntament de Barcelona. No, la CUP mai ha estat sòcia prioritària. No, sí, perdona. Vostè, Ciutadans, ara és la sòcia de Colau. Éreu els socis prioritaris. Manuel Valls i Ciutadans van donar suport a la Colau. La CUP mai va ser sòcia prioritària de la Colau a l'Ajuntament. Està servint perquè la senyora Colau faci normatives que van en contra dels interessos del sector de la restauració, del sector dels bars, del sector de l'hostaleria, del sector del turisme... Són vostès que li donen suport per fer aquestes normatives en contra de les classes populars i que la gent pugui tenir una vida digna. Estan vivint els barcelonins. Deixem-ho aquí, sisplau. Deixem-ho aquí per uns moments. Jo crec que hem d'assumir la responsabilitat de dir quines són les nostres prioritats. Per mi la prioritat és que la gent que ho està passant malament surti endavant i prenem mesures i siguem alternatives perquè aquesta gent surti endavant. I deixem-nos estar d'històries idíl·liques, de presos que estan presos perquè han incomplert la llei o d'independències que no arribaran mai. La vida digna de les persones és fer una gestió de proximitat i tenir el control absolut de tots els teus recursos i de les teves infraestructures. I això només s'aconsegueix amb un estat propi que mani per sobre del que pugui decidir Madrid. Va, deixem-ho.